La silueta d'un cos en una sala d'estar, d'època i rodejada de llibres. L'escenari d'un crim caracteritzava la sala Maria Font del Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí. L'espai que va rebre la celebració del quart festival de novel·la criminal, el Bifasang, una jornada pels amants d'aquest gènere literari per conèixer els grans noms i obres de l'any. El punt àlgid va ser l'entrega dels Premis Nacional i Internacional que es van lliurar al mallorquí Antoni Serra, periodista i escriptor conegut per les històries del detectiu Celso Mosqueiro, amb obres d'èxit com Blau Pàl·lid, de la Rosa de Paper o l'arqueòloga que va somriure abans de morir. I l'internacional, a l'autor italià Massimo Carlotto, per la narració de fets reals a través de la novel·la criminal, amb obres com La Verdad del Caimán o El Misterio de Manguiabarche. Els homenatges van ser una altra part important de la jornada. Autors ja clàssics de la novel·la criminal com Manuel de Pedrolo o el tarragoní Jordi Tinyena, que hi havia de participar personalment al festival, però malauradament va morir al març. A tall d'homenatge es va presentar el recull de relats Assassins del Camp, dels quals el primer era de Tinyena. Ha sigut una gran desgràcia que hagi mort el Jordi Tinyena en un moment de màxima creativitat per part seva. Fins a l'últim moment de la seva vida ha estat escrivint i ha estat participant. Nosaltres, de fet, l'havíem convidat a participar en el festival fa només 15 dies. La novel·la criminal va demostrar que es troba en un molt bon estat de forma, en ple de públic a gairebé tots els actes. Un fet esperançador per aquesta quarta edició per continuar amb un festival que ja és referència de la literatura del gènere al país. Que a nivell de Catalunya hi ha dos festivals importants de novel·la negra en català, Tiana i l'Espluga, doncs són els dos referents, Tiana a les comarques de Barcelona i l'Espluga a les comarques del Camp de Tarragona. Per tant, estem contents i esperem que a poc es vagi consolidant d'una manera absolutament clara. Cal destacar també la col·laboració de la DO Conca de Barberà, que va acompanyar la jornada amb tast de vins, completant així l'oferta del festival i donant encara més sentit al seu nom, el Bifasang.